Quan vulgueu, ja podem començar el segon seminari d'Ecologia Política. Recordar que és una iniciativa de les assignatures d'usos humans al sistema Terra i Economia Ambiental dels Recursos Naturals de la UAB. Invitem també a tots els invitats externs d'aquestes dues carreres i donem la benvinguda doncs, a tots els participants. Endavant, companys, us escoltem. Primer de tot, volem dir que ja abans de començar la presentació, que el grup que és el primer, el de la potassa del riu Llobregat a les mines de Súria i Bages, es vagi preparant la presentació per així anar més ràpid. I, bueno, benvinguts al seminari d'Ecologia Política que hem realitzat els alumnes de primer i segon de Ciències Ambientals i del doble grau de Ciències Ambientals i Geologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Següent diapo. El nostre seminari funcionarà de diverses maneres. Primer, tindrem totes les presentacions dels conflictes de primer i després del descans tindrem les presentacions del grup de segon. Ja sabrà com està en el programa, l'únic que hi haurà algun canvi, però que ja us avisarem en el moment que sigui. Aproximadament, cada sis presentacions farem un torn de preguntes per si voleu preguntar alguna cosa en algun grup. I cada presentació hauria de durar aproximadament uns 5 minuts. Si veiem que us passem del temps, us avisarem. I el descans serà d'uns 10 minuts. I després demanem que participeu en els torns de preguntes, ja que així ho farem més dinàmic tot. En quant a respectar els companys, ens referim a que quan acabeu de presentar, sisplau, no marxeu, perquè igual que us han estat escoltant a vosaltres, doncs, agrada a la gent que l'escoltin a ells. Si teniu algun dubte durant la presentació, doncs comuniqueu-vos amb algun de sala de màquines. Als Insta Stories i al Twitter anirem penjant també coses de com avança el seminari i, sisplau, comproveu que teniu el micròfon apagat quan no hagueu de parlar perquè, si no, pot ser un caos. I ja està, ja podem passar a presentar els treballs. Bien, en primer lugar hablaremos de la potasa del Llobregat en las minas de Súria y Bages. El Arnau Gribés Suero, en Joan Plaza Pérez, en Julio Moreno Cusíe, en Jorge López Piñeiro y Líker Hernández ens parlaran de que han sorgit cinc muntanyes de residus salins que trobem a la conca del Llobregat i es estan donant problemes. Sí. Ja es veu la presentació? Sí. Sí, no? Sí, no? Sí. Val. Doncs, com hem dit, bona tarda. Som el grup de la potassa del Llobregat i bueno, ara us explicarem el conflicte que hem estat estudiant aquests dies. Primer de tot, us farem una breu exposició del conflicte. Després parlarem dels actors involucrats. Seguidament citarem la nostra hipòtesi. Veurem quins són els paràmetres més importants del conflicte, entre ells la sal, la silvina i les poblacions properes afectades. I després farem una breu conclusió. Vale, primer de tot, l'exposició del conflicte. Quina és la problemàtica general, no? Hi ha tot un seguit de mines a la comarca del Bages en la qual s'extreu la silvina, KCL, un mineral, no? Llavors, l'halita, que és l'altre mineral que també s'extreu, no interessa econòmicament. Per tant, s'amuntona amb moltíssims runams salins situats en el mapa aquí, com veieu, i aquests runams salins acaben contaminant doncs, totes les poblacions properes mitjançant l'aigua, no? La cronologia del conflicte, doncs, comença la dècada dels 20, quan arriba l'empresa israelí Iberpotash i comença l'explotació. I la situació geogràfica, doncs, com ja he dit, principalment es centra en la comarca del Bages i el riu Cardener i el riu Llobregat. Vale. Llavors, els principals actors involucrats tenim el principal és l'empresa Iberpotash,
que són els promotors del risc. Diguem que socialment té una capacitat baixa de difusió, que no tenen una bona imatge, però empresarialment la capacitat és alta. I, òbviament, el posicionament és seguir amb l'explotació de les mines. Llavors, la població propera, grangers i veïns, que són els afectats, té una capacitat de difusió baixa o quasi nul·la, i el posicionament és en contra, ja que afecta les seves qualitats de vida. També trobem els ajuntaments dels municipis propers, que tenen una capacitat de difusió a nivell regional alta i es posicionen en contra, ja que malmet la qualitat de l'aigua dels seus rius i territoris. I finalment tenim la Generalitat, que té una capacitat de difusió molt alta, i bueno, sobretot a la comunitat autònoma, però a interès a nivell internacional relativament baixa. I la Generalitat es posiciona a favor de frenar de seguir endavant amb la producció, però de frenar acumular la sal. I bueno, també esmenta que aquesta problemàtica ha arribat fins a la Comissió Europea, i on s'afirma que s'ha vulnerat les obligacions determinades per una directiva europea del Parlament Europeu sobre la gestió de residus, i es considera que encara, o es denuncia que encara no s'ha aprovat cap legislació que solucioni aquesta problemàtica per part de l'Estat espanyol. Vale, ahora haré yo la hipótesis del problema, y es que básicamente la explotación de este yacimiento obtenemos una ganga y una mena. La ganga, como todos sabéis, es el material que no se utiliza, en plan, el que no va a dar un beneficio económico, que en este caso sería la sal. Y la mena sería la silvina, el KCL, que sería para lo que se extraería. Esta silvina tiene una gran utilidad como fertilizante y se utiliza masivamente en la agricultura industrial. Y comparado con la sal, obviamente tiene muchísima más rentabilidad económica. Es debido a esto por lo que la empresa lleva casi un siglo acumulando sal en esta montaña tan en esta montaña tan grande. Y luego, esta montaña aparte no tiene ningún tipo de seguro, ya que está expuesta totalmente a la meteorología, está al aire libre. Entonces, cuando llueve, nieva, bueno, etcétera, el agua, esta sal se disuelve en el agua, y como todas las aguas que caen en la cuenca del río Llobregat, al final llega todo al río y acaba contaminando toda la cuenca de este río, afectando tanto a las poblaciones en temas de agricultura como a los ecosistemas cercanos. Vale. La silvina, doncs, és un mineral del qual s'extreu el clorur de potassi, i aquest clorur de potassi, doncs, és un compost químic que s'utilitza en moltes indústries, però sobretot en la indústria agroalimentària, ja que els fertilitzants que s'utilitzen, doncs, estan fets a partir d'aquest compost. Llavors, el 100% de l'extracció de la província de Barcelona prové de la mina de Sallent, de la que s'extreuen 300.000 tones de clorur de potassi a l'any. I també volia esmentar que a la gràfica es veu una disminució de preus en el temps, però que no és causada per una disminució de la demanda, sinó que la demanda va augmentant, però l'extracció també va augmentant més ràpidament que la demanda, i per tant el preu, doncs, baixa. Val. I a l'extreure aquesta silvina, doncs, s'obté la sal, i és molt difícil comercialitzar amb aquesta perquè, entre d'altres coses, doncs, quan s'extreu surt bruta i ha de passar per molts processos abans de ser comestible. Llavors, al no ser rentable, doncs, l'han anat acumulant en una muntanya al municipi de Sallent. Bé, jo us explicaré per què aquesta muntanya contamina.
i és degut a, com ha dit el meu company, quan plou, aquesta sal es dissol i s'escola tant en aigües subterrànies com superficials que van a parar al Llobregat i el salinifiquen. Passa, por favor. Si pudieres ir acabando, sí, sí, nos queda nada. Acabando. Gracias. Bueno, aquí tenim un gràfic de la població de Sallent, que és on es troba aquesta muntanya, que va del 1900 fins al 2020, i podem veure que des del 1900 fins al 1970 la població va augmentant perquè l'oferta de feina de mina la troba molta gent, no? Però, en canvi, el 1970, que és quan s'arriba al pic de la muntanya aquesta de sal, la situació es torna més complicada i les condicions de vida ja es tornen més difícils i podem veure com la població ja comença a disminuir. Bueno, jo crec que ho deixarem ja aquí, no? I així. Podeu acabar, si voleu, però sí, molt ràpid. Vale, pues... Pues folia. Sí, crec que està tenint problemes, però bueno, és igual. Bueno, en definitiva, que després de la dictadura de Primo de Rivera, doncs, es comencen a aplicar tot un seguit de lleis veient la problemàtica de la salinitat de l'aigua, fent diferents límits de salinitat, no? I també es fan també a nivell europeu. I moltes gràcies per la vostra atenció, esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies pel vostre treball. Ara ens presentaran la Júlia Batller, la Júlia Coromina, l'Aleix Carlos, el Nil Ortega i l'Anna Giné, i ens parlaran sobre el conflicte de la contaminació de nitrats a Osona provinent de la ramaderia intensiva que trobem en aquesta zona i l'alta contaminació de nitrats que causa sobretot des d'un punt de vista hidrològic però també d'impactes socials. I que es vagi preparant el grup de l'abocament de cendres tòxiques a Mallorca. Se'm sent? Sí. Vale, pues començo. Bona tarda, som el grup 13, constituït per l'Aleix, la Júlia Batller, la Júlia Coromina, el Nil i jo, i us presentarem el nostre treball sobre la contaminació de nitrats a Osona. Vale. La hipòtesi que vam formular al principi va ser que l'elevat nombre de porcs a Osona i la ramaderia intensiva provoca un excés de purins que contaminen l'aigua, sigui tant superficial com subterrània de la comarca. En aquest gràfic veiem els percentatges d'espècies de bestiar d'aquesta zona i com el porc supera la meitat del total. Bon dia, jo sóc la Júlia Batlle i us explicaré la cronologia del problema. La cronologia del problema la podem dividir bàsicament en tres etapes. La primera començaria aproximadament al 1980, quan hi ha un gran increment de la macroindústria ramadera i sobretot porcina. Llavors, la segona etapa començaria als anys 90, quan la Generalitat de Catalunya impulsa la creació de dues plantes per gestionar els purins i un pla de neteja del Ter. Degut a això, a partir de l'any 2000 comencen a haver-hi mobilitzacions en contra de l'eficiència de les plantes i llavors a partir del 2014 és quan començaria la tercera etapa, que aniria del 2014 fins a l'actualitat i coincideix amb el tancament de les plantes de desnitrificació. A més, es calcula que entre el 2014 i el 2016 menys d'un 50% de les fonts pous d'Osona contenien aigua que no es podia, o sigui, contenien aigua que es podia utilitzar pel consum. La resta eren totes contaminades. Hola, soc l'Aleix, us explicaré una mica l'extensió que abarca la problemàtica. I tal com podem veure, és tot Osona i el seu voltant. Ara, a continuació, us explicaré una mica quins són els actors implicats en aquesta problemàtica.
Primerament, tenim els promotors del risc, que són les grans empreses ramaderes. Després tenim la població afectada, que són el grup de defensa del Ter, els veïns i veïnes de la zona, petits grangers, Aigua és vida, Xarxa per una nova cultura de l'aigua i la plataforma Volem l'aigua neta, clara i nostra. Com a reguladors tenim la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de la Comarca, l'ACA i la Comissió Europea. I finalment, per acabar, doncs, dintre del grup de Ciència i Mèdia hi trobem el Departament d'Ecologia de la UB, el CERM, l'Institut d'Aigua de la UB i la SAC. I aquests doncs, serien tots els implicats en aquesta problemàtica. Jo sóc el Nil i us parlaré breument dels principals recursos naturals que es veuen afectats, que són el sòl i les aigües, tant les superficials com els aqüífers. Llavors, tot i que el cicle del nitrogen permet que aquest sigui assimilat, el problema aquí és que la quantitat de nitrogen que s'allibera és massa gran, llavors sobrepassa aquest límit d'assimilació. I a més, a part d'això, la neteja dels purins es basa, bueno, és bàsicament aigua a pressió, llavors no permet la gestió correcta que haurien de tenir. Aquí podem veure, per exemple, això és un mapa que mostra la contaminació per nitrats que hi ha a algunes de les fonts de la zona i, pues, com podeu observar, és molt alta. Bones, jo sóc la Júlia i la Júlia Colomina i us faré un resum de l'entrevista que vam fer a l'Assemblea de la Truja Negra i les conclusions generals. Doncs bé, aquesta assemblea va néixer al Lluçanès, que és un territori que, bueno, està al costat d'Osona i Berga, i combat aquest model ramader i les seves conseqüències del Puig dels Eixuts, que és una masia alliberada a prop de Prats de Lluçanès que forma part de la xarxa veïnal, òbviament, de la zona. Les conclusions de l'entrevista són quatre. En primer lloc, que el Lluçanès es troba en ple procés d'industrialització. En segon lloc, que aquest model de ramaderia està generant una pèrdua de la tradició i cultura rural mitjançant la imposició d'una economia i un desenvolupament capitalista, doncs, que prové majoritàriament, per no dir totalment, dels nuclis urbans, com podria ser Vic. En aquest procés, ells l'anomenen la colonització. En promotors del risc, els promotors del risc que ells han assenyalat són els alcaldes, les grans multinacionals càrniques, els bancs i el Consorci del Lluçanès. En tercer lloc, que potenciant l'empoderament dels veïns i el jovent de la comarca, és possible recuperar el model tradicional de desenvolupament que retornaria una mica l'equilibri a la relació entre l'ecosistema natural i la comunitat rural. Si us interessa llegir l'entrevista completa, podeu enviar-me un mail aquí i us passaré el PDF. Finalment, englobant totes les parts del nostre treball, hem redactat aquestes conclusions generals, que serien que el model ramader industrial que actualment es desenvolupa al Lluçanès genera un seguit d'impactes ecològics i socioeconòmics greus que no estan sent regulats, és a dir, un problema amb la regulació d'aquest conflicte. Aquests impactes són la contaminació del sòl, de les aigües superficials i subterrànies per abocaments de purins i per la manca de plantes de tractament, regulació i gestió territorial. També l'especulació econòmica amb el sòl i l'aigua potable fins i tot de la zona, afectant així el veïnat. Finalment, recalcar que és important, doncs, la recuperació dels models de ramaderia tradicional i prendre mesures de regulació, correctores i preventives per deixar de sobrecarregar l'ecosistema. Per acabar, volem agrair a l'Assemblea de la Truja Negra, als alumnes de segon i a totes les participants d'aquest seminari per l'acompanyament i l'atenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies per el vostre treball. Ara parlarem de l'abocament de cendres tòxiques a Mallorca i l'Andrés Seguí, la Fanny Subirana, l'Ismael Roldán, la Marina Rodríguez i l'Esther Romero ens parlaran del conflicte situat a Mallorca sobre l'abocament de cendres altament tòxiques abocades sota l'autopista i sobre els aqüífers. Endavant. Esteu bé? Sí. Sí, està bé. Bones, vos presentarem aquest treball. Primer, per ubicar-nos, xerrarem de l'abocament de cendres tòxiques d'una incineradora sota una carretera de Mallorca. I, bueno, primer començarem xerrant dels sectors que se pot veure a la infografia que hem fet, que
que són els següents. Són Terra Ferida, el GOB, que és el grup ornitològic de Balears, i la plataforma antiautopistes, que aquestes estan en contra de la construcció de l'autopista i de l'abocament de les cendres. Després tenim com actors neutres la premsa i la ciència, que en teoria són... Perdó. Són la premsa i la ciència. I a favor tenim a Tirme, que és l'empresa que crea aquestes cendres, i el Consell de Mallorca, que té la concessió de l'autopista. Després, tenim una cronologia dels fets i bueno, tot comença a 2013 amb la redacció i licitació del projecte i l'exposició dels ajuntaments de Campos i Llummajor. I bueno, continua en el 2014, es reestructura el projecte perquè hi havia molta gent en contra. Després, més que és un partit polític, es posiciona en contra i se finalitzen les al·legacions de gent que se pot sentir afectada, no?, per la construcció de l'autopista. El 2015 comencen les obres i entre el 2007 i el 2017 es paralitzen per qüestions de política. I bueno, en el 2018 es comencen una altra vegada les obres i es comencen a abocar escòries. I en aquest moment es referiria a exposició en contra de l'ampliació de l'autopista. Després, en el 2019, Terra Ferida filtra la premsa l'abocament d'aquestes escòries tòxiques i s'uneixen moltes més plataformes a la lluita, com ja hem vist abans. I, bueno, actualment, en el 2020, s'han aturat les obres per l'actual crisi sanitària provocada per la Covid-19. Vale. Els recursos naturals als quals afecta el conflicte són els aqüífers de Campos, que davant la manca de resposta per part del govern i el Consell de Mallorca sobre la utilització de materials homologats, la plataforma antiautopista va encarregar una anàlisi d'aquestes escòries procedents de la incineradora a un laboratori extern. Aquí es va confirmar que contenen materials perillosos amb alta toxicitat que superen els llindars establerts. Concretament, els nivells de coure, plom i antimoni són especialment elevats. Tot això podria posar en perill la qualitat de l'aigua dels aqüífers de la zona de Campos, ja que aquests es troben en una àrea de risc potencial d'inundació a causa del relleu càrstic d'alta permeabilitat que pot produir infiltracions contaminants. Val, jo explicaré més o menys l'opinió que hi ha d'ecologistes i polítics. Bàsicament, els ecologistes afirmen que aquestes cendres doncs, contaminaran l'aqüífer de Llucmajor i que, a més, tota aquesta aigua contaminada desemboca en el Parc Natural Maritimo-Terrestre d'Estreny Salobre de Campos. I, en canvi, trobem els polítics que diuen que les escòries són ecoàrids, que ja s'explicaran més endavant, i no se sap ben bé, ja que el Consell de Mallorca, en la part del medi ambient, va dir que no ho veia clar, però després en el pla director de residus contemplava les cendres com ecoàrids. Per parlar de la part de legislació, us vinc a parlar de que les Illes Balears i el seu Consell i el Consell de Mallorca va fer prèviament dos assajos al maig del 2019 i a l'agost del 2019 sobre aquests ecoàrids, però he de dir que Mallorca o les Illes Balears com a tal no tenen una legislació clara sobre els possibles usos que poden donar aquests ecoàrids o aquestes cendres i es basen en una llei del 15 de febrer del 96, generada pel Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya, on diu que les escòries valoritzables poden ser utilitzades per la subbase de carreteres. Però a Mallorca no hi ha cap llei que doni permís per fer això. I des de part de Tirme, l'empresa incineradora de Mallorca, va fer unes aclaracions a la premsa on explica, aquí tenim les paraules textuals, on explica directament que es basen en la legislació catalana per als límits de toxicitat dels metalls i
que aquestes cendres es venen a 0 euros la tonelada. Llavors, això ve a dir que, a part de no tenir una legislació clara que reguli l'utilització d'aquests ecoàrids, els ha costat cap ni un diners. Vale, jo explicaré el que fan amb els residus. I l'empresa Tirme és la que s'encarrega de gestionar els residus que es fan a tota l'illa de Mallorca. I els agafen tots i els incineren. Després d'incinerar-los, els passen per un filtre i després els barregen amb ciment i amb aquests farien els ecoàrids. La cosa és que el filtre el passen, però després el que es queda al filtre ho barregen igualment i llavors fan els ecoàrids. Així el que fan és il·legal, perquè estan agafant, o sigui, unes cendres que són tòxiques pel medi ambient i les estan posant en una carretera a sobre d'uns aqüífers i els contaminen. I després, una altra raó per la que van fer, bueno, que volen fer aquesta expansió de la carretera Madinou, és que hi ha menys accidents, però si es miren les estadístiques entre 2014 i 2017, hi ha 4 accidents de víctimes mortals en total a la carretera Llucmajor Campus i a l'autopista hi ha 12, així que són 3 vegades més. Però en accidents normals, o sigui, tal qual, sense víctimes mortals, hi ha 23 a la Llucmajor i a la M19 hi ha 386, o sigui, hi ha 17 cops més que en la carretera normal. O sigui, que sigui més segur, doncs no ho és. I aquesta seria la nostra presentació. Bàsicament. Moltes gràcies. El següent grup de prospeccions de petroli i gas a les Balears es pot anar preparant. El Roger Cercós, el Xavi Beorlegui, la Mariona Jané, el Jordi Batalla, l'Anna Guillem i la Carla González ens presentaran el conflicte de les prospeccions al Mar Balear, on trobem diverses empreses implicades i el fort impacte que pot provocar per als ecosistemes la instal·lació de les explotacions petroleres. Intenteu anar ràpid perquè, si no, els vostres companys no podran fer les seves presentacions. Sisplau. Es veu? Sí, es veu perfecte. Vale. Vale, perfecte, doncs començo. Doncs bona tarda. Tal com us han comentat, nosaltres us parlarem una mica sobre les prospeccions a les Balears i els seus impactes. Aquestes prospeccions involucren zones del mar Mediterrani com les Balears, la Comunitat Valenciana i Catalunya. Els principals actors són Repsol, Car Energy, Spectrum i l'Aliança Mar Blava, entre molts altres. On les tres primeres que us he volgut comentar són els actors que estan a favor de seguir amb aquestes prospeccions. Per exemple, la companyia Repsol continua explotant petroli a la costa de Tarragona. O també l'empresa Spectrum, que ha sol·licitat una llicència per poder explorar el Golf de Lleó i la franja sud de les Illes Balears. A més, us hem representat les zones on s'ha volgut o s'està explotant en el mapa que es veu a l'esquerra. Hem classificat les zones d'explotació i exploració amb les icones que es poden veure en pantalla, que aquestes es diferencien en què si estan en vermell vol dir que el projecte està cancel·lat, en blau, que el projecte està en tràmits, i en verd, que són projectes vigents. Per altra banda, està l'Aliança Mar Blava, formada per diverses organitzacions, que tenen com a objectiu aturar completament la investigació d'hidrocarburs d'aquesta zona. Per tant, és un dels actors que està en contra. També s'encarrega de protegir l'ecosistema marí i el benestar de la població de les Balears. I, bueno, gràcies a aquestes iniciatives proposades per l'Aliança Mar Blava i amb l'ajuda dels residents de les Balears, al llarg dels anys s'han organitzat moltes manifestacions a les diferents illes per protestar contra aquestes prospeccions. A l'esquerra podem veure una d'aquestes manifestacions i a la dreta diferents cartells que es van fer en el seu dia per animar la gent a participar-hi. Un exemple d'aquestes manifestacions és la del 23 de febrer del 2019 a Eivissa, on més de 20.000 persones van sortir al carrer per manifestar-se en contra de les prospeccions d'hidrocarburs a només 40 quilòmetres de la costa d'Eivissa. La d'Eivissa va ser més gran, però el mateix dia també van haver manifestacions a Mallorca amb 5.000 persones, Menorca i Formentera. Vale, si podéssim explicar aquests fets per l'ordre cronològic, comencem parlant de l'inici d'aquest conflicte que va tenir lloc el 2010.
Posteriorment, durant el 2011 al 2012, Repsol i Cairn Energy van sol·licitar permisos d'investigació d'hidrocarburs, els de Cairn Energy anomenats Nordeste i els de Repsol Medusa. En el 2013 es va fundar l'Aliança Mar Blava i a l'Spectrum Geolimited va sol·licitar que s'iniciés la tramitació d'un projecte a les Balears. Posteriorment, el 2014, Greenpeace i Ocean Care van prendre molta importància en el conflicte i en el mateix any Carnegie es va obligar a abandonar aquest projecte. En el 2016, l'Ajuntament de Barcelona va rebutjar les prospeccions i exploracions d'hidrocarburs i el següent any el Ministeri del Medi Ambient va dictar la resolució d'arxiu del projecte de Spectrum Geolimited. I encara avui en dia es continua lluitant per erradicar les fluctuacions del mar Balear. Tant l'exploració com l'explotació d'hidrocarburs són inacceptables perquè provoquen un risc d'abocaments, incendis i contaminació continuada, cosa que provoca grans danys ambientals, que a més fa que sectors importants per a l'economia, com el turisme, que és molt important a les Balears, i la pesca, es vegin greument afectats en cas d'un abocament accidental o per la contaminació acústica que provoquen els sondejos sísmics de les prospeccions. Aquests també afecten negativament als cetacis, ja que hi ha una zona d'immigració davant les costes de Catalunya, de la Comunitat Valenciana i de les Illes Balears. I ens hem centrat en les marees negres perquè és una de les conseqüències més freqüents i perjudicials de les prospeccions i de la producció del petroli. Com ha dit el Jordi, les marees negres són molt freqüents en les prospeccions de petroli. Per posar algun exemple d'aquests accidents, us anomenem tres dels més importants en els darrers anys a les costes catalanes. Al febrer del 2004, la plataforma Casablanca de Repsol, situada a 53 quilòmetres de la costa de Tarragona, va originar un abocament de 2 quilòmetres de llarg i 75 quilòmetres d'ample. Després, al maig i al juny del 2009, la plataforma Pride North America, Repsol també, situada també a uns 40 quilòmetres de la costa de Tarragona, va abocar 130.000 litres de petroli al mar. Per últim, al desembre del 2010, un error a la plataforma Casablanca va originar una taca de cru de 19 hectàrees. Aquests són només alguns dels accidents en plataformes petrolieres que han succeït al llarg dels anys. Però, sobretot, són més freqüents els vessaments, o com a mínim que se'n sàpiga, en el transport del petroli. A més, una pràctica molt habitual en aquests brucs de petroli és el rentat amb aigua marina per desallotjar els gasos remanents un cop descarregats. Parlant d'aquesta contaminació, al mar Mediterrani s'estima un vessament anual de més de 400.000 litres d'hidrocarburs, i això el converteix en un dels mars més contaminats del planeta. Els nivells d'aquests hidrocarburs dissolts al Mediterrani són de 5 grams per litre i poden arribar fins a més de 10 grams per litre en àrees molt contaminades. Segons les dades d'Oceana, que també és una organització internacional de la protecció de l'ecosistema marí, el volum de boles de quitrà al litoral s'estima entre 0,2 i 4,3 grams per metre lineal de costa. I bé, en conclusió, actualment, tot i que el conflicte segueix actiu, aquest ha disminuït considerablement, ja que Aliança Mar Blava i altres organitzacions, sobretot entre els anys 2018 i 2020, han aconseguit arxivar molts permisos per dur a terme aquestes prospeccions. Tot i que aquestes petites victòries, la indústria petrolera és un negoci molt negre, ja que les grans empreses, com per exemple Repsol, tenen molt poder i poques vegades s'aconsegueix fer justícia. I com veieu, aquí està el pòster que hem fet, i fins aquí el nostre treball. Gràcies. Moltes gràcies per la vostra presentació. Ara prepareu, sisplau, els de la llei per la protecció del llop ibèric i ara veurem l'ampliació de l'aeroport de Palma, de Mallorca, Son Sant Joan, que els presenta la Marina Mirallés, el Riucheng Huo, el Miquel Martín, la Paula Mostazo, la Maria Muñoz, l'Andrea Peña, i ens presentaran el conflicte que ha sorgit a Mallorca després de la presentació per AENA del projecte d'ampliació de l'aeroport de Palma de Mallorca. Moltes gràcies. Endavant. Quan vulgueu, estem preparats. Ah, perdona, la tinc silenciat. Hola, bon dia, som el grup nou que parlem sobre l'ampliació de l'aeroport en AENA. AENA és una empresa que porta l'aeroport de Palma de Mallorca que va manifestar l'interès d'ampliar-lo en l'any 2019. Aquesta ampliació consisteix en una millora d'espai,
campus de vols, plataforma d'avions, la terminal, sistema d'equipatge, etc. Com a eix cronològic, el març de 2019 va fer la primera publicació per part d'AENA del projecte d'ampliació i renovació d'aèria a terminal de l'aeroport de Palma de Mallorca. El mateix any, 30 de desembre, va crear la plataforma contra l'ampliació de l'aeroport i creació del manifest. Durant l'any 2020, es donen diverses reunions entre AENA i Cobrem Marear fins a aconseguir que es reformi el projecte. També el mateix any es van fer diverses manifestacions, com la de 29 de febrer, organitzacions per la plataforma en contra d'ampliació. Bueno, parlant dels sectors del conflicte, tindríem quatre tipus principals. Els afins, que serien les reguladores d'aquest projecte, com AENA, i també el PP, PSOE i tal. Després, els reguladors beneficiats, que serien la constructora, que també es beneficia directament, com el Samex. Després tindríem els reguladors neutrals, que serien ja més ben del tema polític el govern espanyol i el govern balear. I, per últim, els contraris, que el més important seria la plataforma contra l'ampliació de l'aeroport. Per investigar el per què es vol ampliar l'aeroport, vam buscar informació sobre diversos paràmetres. Un d'aquests va ser la relació entre el turisme i el PIB. Com veiem en aquest gràfic, el turisme internacional ocupa un 26,3% del PIB mallorquí, que és el formatger de color taronja més gran. En el primer gràfic que ara veurem, veiem que més del 50% dels passatgers són turistes, i en el segon veiem que d'aquests turistes un 80% són estrangers. A més, també en aquest segon gràfic observem una petita davallada en el nombre de turistes, en aquest nombre de turistes estrangers. I llavors, així suposem que una de les raons per presentar el projecte és incentivar l'arribada d'aquests turistes estrangers, ja que són els que més aporten econòmicament. Bé, en el segon gràfic que veurem a continuació, podem observar l'evolució dels preus del jet fuel. Vam suposar que si es volia ampliar l'aeroport també s'ampliarien els vols i, per tant, s'hauria de tenir en compte la despesa que té aquest combustible per l'aeroport. I en el requadre que està remarcat en el gràfic podem veure que entre el desembre del 2018 i l'abril del 2019, just abans de publicar-se el projecte d'ampliació, hi ha una davallada en aquests preus que anteriorment havia estat en alça. I, per tant, hem suposat que aquesta davallada dels preus va ser també un incentiu per afavorir l'ampliació d'aquest aeroport. D'altra banda, amb impactes ambientals es podem dividir en dos tipus, l'impacte local i l'impacte global. Sobre l'impacte local tenim aquest mapa que hem fet, que la franja d'aquesta de color més vermell plus seria la contaminació acústica, que podem veure que afectaria a les poblacions que estan sota aquesta. Després tenim un cercle de color verd que indica un radi de 13 quilòmetres on els avions volen suficientment baix com per poder afectar les aus, que tenim dues zones d'especial protecció per les aus, que seria l'àrea de color blanc i la de groc. Després tenim, a més, zones de lloc d'interès cultural, que serien les zones de color rosa. Si fem un zoom en aquest mapa, podem veure en taronja la zona que ocupa l'aeroport i en negre la zona que serà remodelada o ampliada. A més, amb el moviment de terres i d'aigües es pot contaminar la sèquia de Sant Joan, aquí indicada amb una línia de color blau. A nivell global, ara veurem un mapa on podem veure els principals països europeus que tenen vols directes cap a l'illa. I per això mateix són els que creen més emissions. Les dades les hem calculat tenint en compte el nombre de passatgers, la distància de vol des dels principals aeroports dels diferents països i, sobretot, la quantitat d'emissió per distància de vol. I per acabar, ens agradaria fer una petita reflexió sobre el futur d'aquest projecte en relació a la crisi del Covid. I és que, com hem dit abans, l'economia balear es basa en el monocultiu del turisme i una davallada d'aquest podria provocar una unió encara més forta de tots els actors que estan a favor d'aquesta ampliació per tal de dur a terme aquest projecte sense tenir cap tipus de conscienciació ambiental i tampoc cap tipus de conscienciació sobre els riscs que han dit
que pot provocar aquest projecte. I bé, moltes gràcies i esperam que vos hagi agradat. Moltes gràcies. Ara, el grup de Llei per la Protecció del Llop Ibèric, que estigui preparat, i són la Paula Costa, l'Esteve Oromí, la Martina Abuquers, la Joana Martínez, el Daniel Bermejo i la Mireia Lash, que ens presentaran el conflicte amb el llop ibèric. I després tindrem la ronda de preguntes, però si no teniu preguntes, doncs algú que obre el micro i ens digui, però si no, passem ja a la següent presentació. Ja podeu començar, si voleu. Bueno, la companya que havia de començar ha tingut problemes tècnics, així que faré jo la seva part. Bé, per començar, som el grup de... Un segon. Tinc la seva part. Vale. Bona tarda, som la Paula Costa, la Joana Martínez, jo, l'Esteve Oromí, el Daniel Bermejo, la Mireia Laje i la Martina Albuquerque, que és la que ha tingut problemes. Anem a parlar sobre l'evolució del conflicte del llop ibèric a l'estat espanyol. Inicialment tenim el pòster del conflicte, el llop ibèric, també dit Canis lupus signats, que durant el segle XIX ocupava gairebé tot el territori de la península. Però per culpa de l'acció humana indiscriminada es va anar reduint tant en nombre d'exemplars com de l'hàbitat fins a pràcticament desaparèixer. Actualment s'ha recuperat una mica, ha deixat de ser una espècie en perill d'extinció per esdevenir una espècie vulnerable, tot i això, en alguns llocs de l'estat encara està permès a la seva caça. Durant el segle XX, els llops ocupaven la major part d'Espanya. A conseqüència de la seva persecució i la caça indiscriminada, la població del llop ibèric va començar a disminuir a mitjans del segle XIX, arribant a estar a prop de l'extinció als anys 70. Com podem veure aquí en el mapa, podem veure l'evolució des de que ocupava pràcticament tot el territori espanyol fins als anys 70, pràcticament arribar a estar en perill d'extinció. La recuperació del llop en Espanya va començar a partir dels anys 70, en part gràcies a l'emissió del documental L'home i la terra, el 1974, a partir del qual la gent va deixar de veure els llops com a bèsties salvatges. Aquest canvi de mentalitat dona lloc a una major preocupació per la recuperació del llop i es suma a la ratificació del conveni de Berna en Espanya en l'any 1986, en el que s'inclou el llop en l'annex 2 com a espècie de fauna i també protegida. Aquí podem veure en el mapa els països que ratifiquen aquest conveni. En la actualidad, el lobo ibérico ha dejado de ser una especie en peligro de extinción para convertirse en una especie vulnerable. El último censo estima su superpoblación entre los 2.000 y 2.500 ejemplares. La caza del lobo continúa en la actualidad en ciertas comunidades autónomas, donde su caza se debe a motivos de control de población. Actualmente se estima que mueren anualmente entre 500 y 680 lobos en manos del hombre en España. En este cuadro se muestra el descenso de la caza de los lobos en estos años, viendo que a partir de los 90 solamente se caza en la zona permitida. Bueno, en este primer mapa podemos ver la distribución actual del lobo en el territorio español. Mayoritariamente las poblaciones de lobos se localizan al noroeste de la península, en menor medida poblaciones menores en Sierra Morena, las provincias de Córdoba y Jaén. No aparece en el mapa, pero también se han encontrado grupos aislados de lobo en los Pirineos, concretamente en la Comunidad de Cataluña. En el siguiente mapa podemos ver cómo en España las poblaciones de lobo se dividen en dos regiones principalmente, divididas por el río Duero, que está representado por la franja azul. Al norte del Duero hay poblaciones con grandes grupos en el norte, Castilla y León, Galicia, Asturias, Cantabria, La Rioja, concretamente, el País Vasco, perdón, concretamente Ávila y La Rioja. Debido a su elevado número, al norte del río Duero, la caza del lobo está permitida, el motivo por el cual es el control de poblaciones, mientras que al sur del río Duero, en Salamanca, Ávila, Segovia y Sierra Morena,
debido a su reducido número, la caza no está permitida, está prohibida, hay controles del número de lobos. Sin embargo, estas medidas no son del todo efectivas, ya que siguen muriendo cada año lobos a manos del hombre. D'acord. I a continuació veiem una llista dels actuals actors que actuen en la defensa del llop ibèric i els que veiem en negreta són els que destacarem i els que tenen més irrellevància. Els governs de les diferents comunitats autònomes, com Astúria, Galícia i Cantàbria, actuen com els promotors i habilitadors, ja que gaudeixen d'un gran poder social en aquests territoris, no? En canvi, el Ministeri de Medi Ambient actua des de la seva posició elevada a promover la causa a nivell nacional. I un estil semblant fa el Parlament Europeu, que actua com a habilitador del conflicte, però a nivell de territoris europeus, perquè evidentment la lluita contra el llop ibèric és un problema evidentment peninsular o més aviat espanyol, però el Parlament Europeu dona a conèixer aquest conflicte a nivell internacional. I la plataforma ciutadana Lobo Marley va ser, juntament amb Acción Lobo, un dels iniciadors aquí en l'estat espanyol i en diverses aliances europees de tot el tema de lluita perquè sobrevisqui aquesta espècie de llop ibèric aquí a la nostra península, no? I llavors doncs, té més aviat un paper important a nivell local. I també cal destacar el sindicat agrícola i granger, que és l'únic d'aquests actors que actua en contra, lluita en contra de la proliferació del llop ibèric, ja que afirma que aquesta és negativa contra la ramaderia i l'agricultura i aleshores que perjudica la seva feina doncs, de molts pagesos i comunitats rurals. Nois, un minut, eh? Vale. Per finalitzar la presentació, hem fet un eix cronològic que situa els fets en un espai temporal perquè quedi més clar. Els primers registres del llop daten del segle XII, tot i que el procés de desaparició comença al segle XIX. Un dels fets molt importants va ser la ratificació de la Unió Europea del Conveni de Berna al 79 i que Espanya ho va fer al 86. I a partir del 79, a partir del 92 es comencen a fer canvis en el que respecta a les lleis, s'afegeix certes distincions i s'aproven lleis que estabilitzen una mica la situació del llop, com es deu a l'eix. Actualment, totes aquestes actuacions han fet que el llop deixi d'estar en perill d'extinció per esdevenir una espècie vulnerable en el present. Bueno, i per acabar, aquí tenim una biografia de les pàgines que hem utilitzat per fer el treball. Gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies. Després tindrem la reintroducció de l'Osbu al Pirineu, però ara tenim un torn de preguntes de les darreres presentacions. Si hi ha algú que tingui alguna pregunta, que obri el seu micròfon o, sisplau, o que pugi la mà i el donarem la paraula. Animeu-vos a participar, sisplau, perquè... Jo tinc un dubte. Siguin... Sí. És pel grup del Mallorca... Bueno, espera, el de la grandària, no me'n recordo la paraula. Bueno, qui volen agrandar l'aeroport de Mallorca? Va per aquest grup. La meva pregunta és, si Mallorca no visqués del turisme, sabeu si podríem viure del cultiu i autogestionar-se? És una pregunta una miqueta oberta, sorry. És un poc complicat perquè, sobretot, des de fa molts anys, com hem dit abans, com que s'ha cultivat molt aquest sector econòmic i com que ara, vulguem o no, pues, depenem moltíssim d'ell. Però sí que a la llarga, sí que si s'activen altres sectors, com per exemple l'agricultura, que sigui més d'autoabastiment, o la indústria no crec que sigui possible, però altres sectors pues sí que podria arribar a no dependre tant o únicament d'aquest. Però sí que és algo complicat i que s'hauria de fer molta feina sobre això. No sé si he respost a la teva pregunta. Sí, és totalment oberta. Era com per saber com ho vivíeu. Però sí, vale, merci. Gràcies. De res. Bona tarda. Sí, jo tenia una pregunta, sóc en Marc. Una pregunta als companys del llop ibèric. Han avaluat la possible barreja genètica entre el llop ibèric i el llop europeu, que sembla que està arribant des del Pirineu? No, en principio no hemos evaluado la barrera genética entre ambas especies. Sí que los datos que yo encontré del lobo en el Pirineo, vi que era ibérico, el que estaba por lo menos
dentro de Cataluña. De lobo europeo, en principio, no leí nada. D'acord, moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. Bueno, jo volia fer una petita aclaració sobre la meva presentació. Soc la Júlia Cromina, estava parlant sobre nitrats d'ozona. I després de veure les altres presentacions m'he adonat que tothom ha posat com explícitament un nom d'una empresa i jo volia dir que el principal explotador al Lluçanès causant de tots aquests problemes que hem exposat és Casa Tarradellas. Vale, perquè no ho hem posat, però trobo interessant dir clarament qui és, bueno, el lobby principal que està destrossant, doncs, Osona. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta més? O... Sí, el Claudio. Aquí amb el Marc. Només un comentari, perquè el tema del turisme a Mallorca, que va investigar molt el Ivan Murray, que és un company també d'investigació, bueno, que Mallorca pugui viure sense turisme i amb l'agricultura, sí, hi ha un potencial, però amb la població que té Mallorca pot ser difícil. Una via entre mitjanes seria allò que es diu el turisme sostenible o el turisme a base comunitària, una mena de relació entre un turisme que no sigui massiu d'alemanys que van a comprar propietats i van a la platja, sinó un turisme més cultural, i aprofitar justament la venda de productes locals d'agricultura per als turistes que tenen ingressos consistents per poder-los comprar. Això, només un comentari. I us recomano l'Ivan Murray, perquè també va fer l'anàlisi del metabolisme de les Illes Balears des del 1800 fins a avui en dia. D'acord, merci. Gràcies, Claudio. De res. Bé, doncs, com no tenim molt de temps, pues, passem, bueno, que es vagin preparant el corall vermell al litoral català, però ara veurem la reintroducció de l'ós bru al Pirineu, que és un tema que parlaran també alguns companys de segon, en Raül Prieto, el Ferran Trullent, l'Eduard Sarró, en Miquel Torres, Pol Varela i el Roger Vergés, ens presentaran el conflicte que ve determinat per la reintroducció de l'ós bru al Pirineu amb la incorporació de nous individus portats d'Eslovènia, que han estat font de polèmica en els darrers anys, sobretot amb el col·lectiu ramader. Endavant, sisplau. Bona tarda, som el grup 6 i us parlarem sobre el conflicte de l'ós bru als Pirineus. El conflicte que hem volgut presentar ve determinat per la reintroducció de l'ós bru als Pirineus amb la incorporació dels nous individus portats des d'Eslovènia, individus com l'ós gullat, el catxou, que han estat font de polèmica els darrers anys, sobretot amb el col·lectiu ramader. L'ós bru havia pràcticament desaparegut als Pirineus, amb menys de 5 exemplars detectats l'any 96, any de la primera introducció d'ossos no acompanyats. Des d'aleshores, el nombre d'individus als Pirineus ha anat en augment, encara que la població autòctona ha desaparegut completament. En aquest escenari, els recursos naturals que estan en joc són la biodiversitat dels Pirineus, amb el perill present per a l'ós bru, senglars i flora. Dono company i dono pas al meu company Raül. Molt bé. Us posarem en context amb el conflicte. La presència de l'ós als Pirineus ha sigut una problemàtica per l'home des de temps immemorables. La primera alarma de perill, però, no s'anuncia fins l'octubre de 1987, amb la publicació de la Història Natural dels Països Catalans, que ens informa que el futur de l'espècie en aquesta serralada és francament preocupant. Fins 1989, que es va implantar la Llei de Conservació dels Espais Naturals i la Flora i la Fauna Silvestre, es va començar a protegir aquesta espècie. No obstant, no va ser suficient i fins 1993, la Generalitat de Catalunya, el Govern d'Aragó, Navarra i França van signar un conveni de col·laboració que permetia posar en marxa els primers programes de l'AIF. Des de l'any 1996 s'ha anat reintroduint l'ós bru als Pirineus fins a arribar al pic de 32 exemplars. L'any 2018, el Sindicat Agrari reivindica els problemes anteriors relacionats amb els ossos pirinencs. I no és fins al 19 que la premsa fa eco dels problemes amb l'ós catxou i els seus atacs a la ramaderia i agricultura de l'alta muntanya. Actualment, per contrarrestar els successos anteriors, es va crear el projecte LIFE, funcionant així amb èxit. Tot i les incidències amb la ramaderia i l'agricultura que fan que aquest tingui moltes crítiques, ara us parlarà Eduard sobre els actors. Ara us parlaré dels actors, vale?
I en el conflicte s'hi troben esbarallats l'administració pública, com seria el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya i el Consell General d'Aran, el sector ramader, la premsa, les entitats ecologistes com l'IPCENA EDC i el propi OSS. L'opinió de l'administració es veu clarament marcada per les demandes del sector ramader, ja que són els primers que pateixen les conseqüències dels atacs d'ós en els seus caps de bestiar. Doncs, per exemple, entre el 2006 i el 2011 es va registrar pèrdues de fins a 103.000 euros a la vessant francesa dels Pirineus. Com podem veure, hi ha una gràfica on mostren els atacs dels ossos que hi ha hagut durant tots els anys. Malauradament, a l'actualitat, el projecte de protecció de l'os bru, Pyros Life, als Pirineus compta amb poc suport i s'està dificultant el seu èxit. Ara parlarà el Ferran. Bé, per a situar totes les dades que vam anar recollint, vam crear un mapa on hi vam representar amb color lila les zones on es van produir naixements de nous exemplars d'os bru, no? I com podem veure n'hi ha bastants i per això vam pensar que era una dada important de representar. També vam representar en color taronja tot el perímetre per on es mou normalment l'os bru dintre del Pirineu. També vam voler representar amb color groc les zones on es fa la pastura dels ramats i trobem que és important ja que és un punt on hi ha un alt risc d'atacs dels ossos cap al ramat i on es generaria realment el problema amb el sector ramader, no? I per últim també vam voler representar el que serien parcs naturals o zones protegides, ja que serien les zones on l'os bru estaria protegit. Bé, ja dono pas al meu company Roger. Seguint amb la informació que els meus companys ens han ofert, podríem deduir que amb el continuat increment del nombre d'individus als Pirineus hi hauria un augment en el nombre d'atacs sobre els ramats i les granges d'abelles. I, per tant, també les pèrdues anuals que experimenta la pagesia a la regió pirinenca s'incrementarien. Si no s'adopten mesures per a la millor protecció dels ramats davant aquests atacs, mesures com agrupar els petits ramats en grans ramades o un millor control i seguiment dels ossos, les pèrdues augmentarien i el programa de protecció de l'os als Pirineus es veuria encara més amenaçat al nombre creixent d'opositors d'aquest. Podríem utilitzar com a exemple en l'aplicació d'aquestes mesures a la vessant francesa dels Pirineus on el seu conscienciament a l'hora de seguir les recomanacions ha portat a una reducció de fins al 90% en el nombre d'atacs. I dono així pas al meu company Miquel. Doncs amb aquest pòster que us estem ensenyant ara, us volem mostrar de manera pràctica i entretinguda tot el nostre treball, que entengueu l'origen, la cronologia, l'ubicació i l'actualitat d'aquest escenari sense que hagueu d'aprofundir en el tema. A sobre, perquè ho feu amb curiositat, us presentem un conjunt de dades interessants sobre el món dels ossos. Per exemple, sabíeu que el món hi ha uns 200.000 exemplars d'ossos i que durant l'hibernació són capaços de reduir el seu ritme cardíac a 10 pulsacions per minut? Tot això i més podreu aprendre. I per acabar, moltes gràcies per la vostra atenció. En cas que vulgueu saber més sobre aquest món, us hem deixat un conjunt de links amb informació excel·lent i fidedigna. Moltes gràcies, nois. Ara que es prepari el del Corall Vermell al litoral català i fem un canvi en el programa i el grup de la Casa de Dofins anirà abans que el grup de la Pesca de Tauró per motius personals. El Corall Vermell al litoral català el presentarà la Míriam Muñoz, la Leire García i el Yacines Esacal i ens presentarà el seu treball sobre el Corall Vermell. Endavant, quan vulgueu. Bona tarda a tothom. Nosaltres us presentarem el conflicte sobre el corall vermell que s'ha produït al litoral català. El corall vermell doncs, és una espècie endèmica del mar Mediterrani. Igual no sabíeu que al mar Mediterrani tenia un corall vermell i perquè està doncs, en perill d'extinció. I ara, en l'actualitat, no el podem veure des de la costa, però se sap que antigament sí que es veia la Costa Vermella, a la Costa Brava. Doncs aquest recurs s'ha pescat intensivament, sobretot a partir del segle XX, i suposa un quart de l'extracció espanyola i un 3% de l'extracció total de la Mediterrània, l'extracció a la Costa Brava.
i el 2017 es van fer molts estudis, es va fer un informe bastant intensiu sobre l'estat del corall a la costa catalana, i es va veure que el 90% del corall vermell estava en estat crític. I al gràfic de l'esquerra podem veure els quilograms del corall vermell extret a Catalunya. Veiem que són una tona, més o menys una tona anual. I a la dreta podem veure que a baix tenim una proporció de colònies segons la seva mida, i veiem que està més o menys equilibrada, és a dir, que hi ha colònies de tots els tamanys en el gràfic de baix, en zones on s'ha protegit el corall. En canvi, al gràfic de la dreta dalt veiem llocs on s'ha pescat i veiem que només, gairebé només hi ha colònies de mides molt petites. Els actors implicats en el conflicte són diversos. I està la FAO, que té recomanacions sobre la pesca del corall vermell. El govern d'Espanya també, en diferents moments, que després us explicarem, la Generalitat de Catalunya. Després està els centres d'investigació i la IUCN, que va classificar el corall vermell com una espècie en perill d'extinció. I després hi ha actors socials i polítics, com diversos col·lectius ecologistes, l'Associació Professional de Pescadors de Corall d'Espanya i també partits polítics. I després, finalment, tenim els pescadors furtius de corall vermell, que també estan implicats. Bé. Jo us explicaré com s'han relacionat aquests actors al llarg del conflicte en els últims 3 anys. Com bé ha dit la Míriam, després de la insistència per part de científics i activistes i del desenvolupament d'informes científics que ja advertien sobre els efectes que tenia la sobrepesca en la zona, la Generalitat va aprovar una moratòria de 10 anys en l'any 2017, en el qual no es permetia la seva extracció en les costes catalanes. Els corallers, o sigui, els pescadors de corall, es van oposar, òbviament, a aquesta nova llei i van parlar amb el govern d'Espanya, liderat pel Partit Popular en aquell moment. Una mica més de mig any, al novembre del 2017, el govern espanyol va aprovar una nova llei en la qual es permetia la pesca de corall vermell en aigües exteriors que no són jurisdicció de la costa catalana i per tant estan al seu control, i van concedir 12 llicències. Aquesta proposta va generar bastantes crítiques per part d'entitats ecologistes i partits polítics catalans que apel·laven pels estudis científics que ja s'havien fet i per les mesures dictaminades pel Parlament Europeu. D'aquesta indignació neixen diferents campanyes i plataformes, com la que trobem aquí sota, dels Amics de les Illes Formigues, juntament amb la Unió d'Entitats Ecologistes durant l'any 2018, que es van unir amb centres científics i d'activitats aquàtiques per enviar una carta als dirigents d'Agricultura i Pesca i Medi Ambient d'aquell moment, exposant els seus arguments en contra. Després del canvi de govern, amb la moció de censura va accedir el PSOE al govern i van tornar a canviar la llei a l'any 2018 per reduir l'extracció de 300 kg a 25 kg de corall pels pescadors. I finalment, recentment, s'ha tornat a aprovar una veda, però aquest cop de 2 anys, en els quals la pesca estarà completament prohibida en totes les costes espanyoles. Aquesta proposta ha sigut una iniciativa del govern del PSOE juntament amb Unidas Podemos. I en aquest cas hi ha 2 opinions diferents. Els ecologistes valoren que aquesta moratòria arriba tard, tot i que era necessària, però consideren que 2 anys és poc temps perquè el corall es recuperi. I per contra, els pescadors pensen que no hi ha ajudes ni subvencions que els emparin
i bueno, que bàsicament s'han quedat sense feina i això, i no reben cap ajuda per part de l'Estat. Bé, i per concluir, tenim que és un conflicte quasi tancat, ja que no sabem què passarà després de la moratòria, però per ara alguns pescadors estan migrant i altres consideren que el coral és necessari que es recuperi amb la moratòria. També fem una crítica i és que hauria estat bé que els decisors polítics haguessin proposat la realització d'una taula multilateral entre els sectors perquè poguessin exposar les seves posicions. Fem una proposta també i és que creiem que és necessari que reinventi la indústria del corall perquè no només unes poques famílies de pescadors s'aprofitin exclusivament d'aquesta espècie i que a sobre l'utilitzin com a recurs econòmic, ja que això ha derivat en el que es coneix com una tragèdia dels comuns, ja que s'ha explotat un recurs que ha estat bàsicament explotat pels pescadors de forma desconsiderada i en benefici propi. I, per tant, fa falta una entesa entre els sectors per reinventar la indústria. I, finalment, concluïm també que, a part del conflicte que tenim entre els pescadors, també hi ha un problema, que és el problema de l'escalfament global, i és que amb l'escalfament global i amb les externalitats negatives de les societats contemporànies hem vist que l'acidificació del mar i la seva temperatura han augmentat i, per tant, estan vulnerant la qualitat de les espècies del mar. I bé, concluïm amb això i bueno, moltes gràcies i als assistents i als organitzadors de l'esdeveniment i a la Gemma, que va ser l'advocat de l'Associació dels Amics de les Ocelles Formigues, que ens va fer una entrevista, que li van fer una entrevista a ella, i a l'Ignasi Montero, que és el doctorat en projectes de recerca sobre l'estat de la conservació del corall vermell. I bé, moltes gràcies.